Jordi diu que vol anar a sopar. Si algú vol fer alguna pregunta o té algun dubte, o ho teniu tots clar, anirem diumenge a Tarragona. Com hi anirem? A peu, pel riu o en carro? El tren 27 és on tenim la majoria dels de Constantí, no? No voleu fer cap pregunta? Doncs ja la faré jo. Seu, Dolors, que a casa hi ha. Fàtima, vés a buscar un coixí, que ets a prop. Jo volia preguntar, que contesti qui vulgui, això del Rui, que, clar, quan és unilateral, com es fa per buscar la complicitat del bando que no vol fer el referèndum? Sí, és molt fàcil, una postura molt fàcil des dels partits unionistes, de dir, doncs, no hi anem i així ho desprestigiem. Que sigui com un segon 9-9-N, no? I és una tàctica que jo m'imagino que deuen tindre preparada, no? De dir, si Europa veu que només van a votar els del sí, Europa mai validarà un resultat en el qual només hi vagin els del sí. Hi ha alguna estratègia pensada des del sobiranisme perquè això no passi? Bueno, jo ho he dit durant l'exposició que he fet, que un referèndum unilateral d'independència no és tant, o no s'ha de mirar tant pel nivell de participació, sinó pel compromís. Has dit un 32 de... Un 30 i pico per cent van fer el Brexit a Gran Bretanya. No sé si s'ho prendrien igual a Europa, eh? A veure, ningú ha discutit en cap moment cap estament europeu de que Anglaterra, Gran Bretanya, en aquest cas, ha pres una decisió de marxar. Ningú ho està discutint. Han pres la decisió i ho han fet amb aquest percentatge tan baix. És evident que des del punt de vista democràtic, quanta més gent vagi a participar, millor. I hem de fer de maneres que, sobretot en aquell espai que es considera demòcrata, però que pot ser que no és independentista, també doni suport a aquesta eina. I el Rubí, el que es diferencia de la consulta del 9N, és que ha de ser això vinculant. És a dir, no ha de ser un exercici només de participació, ni una consulta, sinó que ha de ser un compromís que després, tant el Parlament com el Govern, porti a terme aquella solució que el poble hagi donat. Per animar a participar, jo crec que primer anar explicant que l'exercici d'una eina democràtica, com és anar a votar, pot sumar una part important d'aquest espai, diguéssim, dels comuns, no? D'aquests federalistes, confederalistes, inclús tenen independentistes, diuen allà dins, doncs convèncer amb aquest espai perquè donin suport amb aquest referèndum. I jo crec, a més, ho pensem com a CUP, que com més ens anirem apropant amb aquest exercici unilateral, la gent del no, si veu que això realment és un referèndum i no és una consulta, és a dir, que és un referèndum vinculant, també aniran a votar. Perquè si tu veus que estàs en contra d'una cosa però que la faran igualment, doncs intentaràs, des del punt de vista democràtic, exercir també aquest dret que tens de votar no. I és evident que hi haurà d'haver una campanya institucional per donar veu també als que vulguin oposar a la independència, una campanya electoral normal, per donar veu a tothom que vulgui expressar el seu sí o el seu no. Però ja dic que no ens ha de fer tanta por la qüestió de quanta gent anirà a votar, perquè els del sí anirem tots. I al final, un referèndum unilateral d'independència, que és una eina que d'altres països ja l'han exercitat al llarg de la seva vida política, és una eina que està reconeguda internacionalment. Evidentment, sempre que es faci bé, s'ha de tindre observadors internacionals, s'ha de fer un cens fiable, és a dir, no és una cosa que sigui fàcil de fer. No ho va ser el 9N. No ho va ser el 9N. Ho hagués pogut ser, perquè vull dir, de la consulta a referèndum tampoc hi havia tant, no? Però és una eina, ja dic, tampoc nosaltres no volem fer un element fetichista, és a dir, per nosaltres és l'aposta que hem fet, no és només una aposta que fa la CUP, sinó altres espais socials i altres espais polítics, però al final el que hem de fer és trobar una eina, que ja la trobarem, ja ho ha dit el Jordi, ja la trobarem, per resoldre i dirimir aquesta qüestió. És a dir, és cert que vam ser els 72 diputats, però vam ser el 48% dels vots, que si aquí hi ha gent que diu, bueno, si descomptes els no definits i només comptes els del clarament dels sí, els del clarament del no, haguéssim guanyat de carrer. Però bueno, com que els resultats d'unes eleccions són els que són, doncs hi ha un 48% que som independentistes i un 52% que no ho són. Dins d'aquests no ho són, hi ha de tot, diguéssim, no? Hi ha des dels partits constitucionalistes
hasta aquest espai doncs no definit de Catalunya Sí que es Pot actualment, a més està actuant com un bloqueig. Ja no un bloqueig a la independència, sinó un bloqueig a les millores socials també. És un espai polític que fa molta bandera de les reivindicacions socials, però quan tu planteges un procés constituent per donar veu a la gent, perquè decideixi com li agradaria que fos la futura societat, te diuen que hi voten en contra. Clar, és un espai, diguéssim, que és una mica complex de fer-los també persuadir, però bueno, són demòcrates i hem de creure en això. Però la fórmula ja la trobarem. A més, és bastant probable que, independentment de l'eina que acabem utilitzant per poder exercir aquest dret a l'autodeterminació, l'Estat ho bloquegi. Llavors, un cop l'Estat te bloqueja aquella possibilitat democràtica, perquè no haurem utilitzat cap eina més que no sigui purament democràtica, això també de cara a la comunitat internacional, a la Unió Europea, etc., també et legitima perquè tu puguis declarar una independència. És a dir, si tu democràticament fas una aprovació d'una llei de transitorietat jurídica, aproves un procés constituent i mos volen anar tancar tots a la presó o t'inhabiliten el Parlament, no? T'apliquen el 150 o el 155, no? L'article 155 de la Constitució, que suspenen l'autonomia. Clar, aquí haurem de veure la força que nosaltres, el que deia abans, no? I, bueno, aquí arribarà un moment que hi haurà un tour de forts que nosaltres haurem de demostrar com a poble que tenim aquesta força, que tot això que haurem fet aquests anys, aquest exercici de sortir al carrer, no ha quedat en un exercici cívic, sinó que ha de tindre una translació política també. I aquest moment és bastant probable que pugui arribar en un moment determinat. Estic anant una mica per les rames a la pregunta, no? Però al final és això, és a dir, nosaltres apostem pel referèndum, per tota una sèrie de virtuts que nosaltres hi veiem. Si no és un referèndum, serà una altra cosa. I en qualsevol cas, per exercir aquesta independència haurem de tindre aquesta legitimitat, ja sigui a través del referendau, com nosaltres defensem a Montrui, o ja sigui perquè l'Estat impossibilita exercir aquesta sobirania que nosaltres com a Parlament actualment i com a poble tenim. Jo continuo una mica el que estava dient el Sergi. El que està clar és que en aquest procés català, com que és un procés coral i supercreatiu, el que està clar és que els catalans i catalanes ho estem provant tot, tant a nivell parlamentari com a nivell de mobilitzacions al carrer. I al final no sé què acabarà sent, si acabarà sent el referèndum o alguna altra cosa, però per exemple, dues cosetes. Us en recordeu de Montenegro, que sembla prehistòria? Montenegro, la Unió Europea, a través del Mr. Pesc, en aquell moment era el Javier Solana, passaport espanyol, recordo, i antic ministre socialista, va marcar tota una sèrie de criteris pel referèndum de Montenegro, que es va independitzar en aquell moment del que era la resta de l'antiga Iugoslàvia, que bàsicament era Sèrbia. Es va marcar un percentatge, en aquest cas, de participació i un percentatge de vots favorables. Montenegro ho va superar. I Montenegro, recordo, com tampoc ho era Sèrbia, encara i no ho és ara, no formava part de la Unió Europea. Per tant, si s'assumeix per coses que estan fora de l'òrbita de la Unió Europea, jo crec que aquí es poden assumir perfectament. Això per una banda. L'altra banda és amb el tema del risc d'aquest que no sigui un nou 9N, que això tots quan ens ho plantegem, jo no sóc tampoc un fetichista ni un forofo del referèndum, perquè hi ha el risc aquest, certament. Jo crec que acabarem fent en aquell moment el que surti d'alguna reunió que pot ser a l'últim moment no t'has plantejat i acabarà sent la millor solució. Perquè de moment sempre hem anat a trobar la millor solució, encara que sembli que ho anem dilatant, sempre trobem la millor solució. I l'altre dia es va popularitzar una miqueta, tot i que ja s'havia plantejat per altra gent, que era el fet aquest que per evitar el fet de que si els del no no hi puguin anar o no sé què o no sé quants o trobin pegues o la participació sigui més baixa, perquè per exemple gent com el Rebell, que va dir que va anar al 9N, qui va anar, i per declaracions seves, per fotre canya al PP, però en aquest cas no sabem que vinguin a fotre canya al PP, sinó que vulguin votar a favor d'un estat independent, doncs per exemple el Jaume Sens, que és regidor de Barcelona en Comú, independentista també, ha vistat el BEI, el bloc dels tians independentistes, doncs ell proposava, per exemple, en una entrevista al Crític, no? Si no em falla la memòria, proposava doncs, que les eleccions constituents i el referèndum aquell dia ho féssim tot junt. Per tant, la gent, els del no, seran cridats de la mateixa manera que els del sí. Ara bé, si aquell dia la gent
del no, només vota en una urna, no vota en l'altra, la cosa tira seva. I lògicament no entrarà el policia per treure una urna i sí, i l'altra la deixem allà, no? Les dues estaran allà. I si entressin, com pretén fer aquesta senyora la Madrigal, bueno, doncs ja lògicament amb totes les càmeres, no només del capità que navega, que tenim aquí a tots els actes que ens grava, sinó les càmeres de la BBC, el CNN, el Jazeera i qualsevol cadena internacional, doncs tindria un problema bastant gros a nivell internacional de credibilitat democràtica a l'estat espanyol, que cada cop l'està perdent més, eh? Però aquí seria una cosa ben vista a nivell mediàtic, o sigui que tothom ben vista en el sentit de que tothom ho podria veure a tots els canals informatius quan se connecteixin a les TVs. Per rematar, no? El 27S algú el va convertir en un plebiscit, i no vam ser nosaltres precisament. Precisament els del no el van convertir en un plebiscit, i tothom deia és que com que la participació serà tan baixa, serà baixa com sempre les eleccions al Parlament de Catalunya, doncs no tindran legitimitat. Va votar un 70... quant? 70 llarguíssim. És a dir, els del no hi van anar a votar. Jo tinc claríssim que hi haurà un punt de trencament, hi haurà un punt, és evident que l'Estat no ens donarà peixet en res, no ens autoritzarà res, per tant hi haurà d'haver algun punt de trencament. I reitero que jo no sé si la fórmula, és a dir, un altre 9N no el podem fer. I si el 27S haguessin tret, en lloc del 48 haguessin tret el 50,01, doncs estaríem molt satisfets, no? Per tant, sí que és possible, és a dir, jo no descarto que hi hagi un ruï, jo no descarto res, però unes eleccions constituents també podrien ser un element de posar a la ciutadania, posar les urnes i que la ciutadania decidís de manera plebiscitària un Parlament constituent, que l'obri una i evidentment aleshores sí que s'aplica ja la transitorietat jurídica i ja estem en un altre ordre de les coses. No? Aquí algú vol fer alguna pregunta? S'aplica la llei d'Hom. Amb la llei d'Hom, l'abstenció es suma als dos primers partits més votats. Aquest 48% no és real. No és real perquè s'hi ha sumat abstenció amb uns i amb altres. El 9N van votar 2.300.000 persones d'un corpus de 5.500.000. I la demoscòpia ens està dient que cada dia som més. Voleu dir que no votaran els del no aquesta vegada? Gràcies. Una precisió, no se sumen. Sí que és veritat que d'acord amb la llei d'Hom l'abstenció afavoreix els partits grans. El 48% és sobre els vots vàlids, el que és l'abstenció doncs no ni suma ni resta, amb el còmput del percentatge. Però com dieu, la llei d'Hom, l'abstenció tendeix a afavorir, però això és una cosa, un efecte indirecte. És a dir, el 48% és sobre el vot vàlid, és a dir, de totes les opcions, inclús... En un referèndum l'abstenció no compta. No, i en unes eleccions com van fer tampoc compta. És a dir, el 48% és sobre els vots que es van ficar a les urnes. Aquest no, aquí no hi ha problema. I el que sí que és veritat, que nosaltres fem molt èmfasi en la qüestió del referèndum perquè estem segur que el guanyaria ara mateix. Perquè quedava un resquici de l'espai, podríem dir, antigament socialista, que ha anat en part cap a Catalunya Sí que es Pot, en Comú Podem, tot aquest espai nou que s'està creant, que tenien una última esperança de que canviant l'Estat, democratitzant l'Estat, permetrien un referèndum. El 20 de desembre passat, doncs semblava que hi havia unes certes opcions, al repetir eleccions aquest espai va perdre 1.200.000 vots, el PP va pujar 14 diputats, si no recordo malament, i s'han trobat, ja no a nivell de direcció, que jo crec que estan bastant perduts, però sí a nivell de base del votant, sobretot aquest votant sobiranista, 100% demòcrata, i inclús algun independentista, podríem dir despistat, que vota en aquest espai,
que ha vist clarament que la única opció, inclús te diria més, gent que no és independentista, però que té ganes de canviar la societat i que pensava que l'espanyol es podia canviar, ara hem vist que això és impossible. I si foten terceres eleccions, l'OPP encara guanyarà més. I això ho saben tota aquesta gent. Llavors, aquest espai, que és persones 100% demòcrates, encara que puguin no ser independentistes, si hi ha un referèndum, votaran que sí, perquè és l'única opció que hi ha ara mateix en el nostre entorn geogràfic on és possible canviar la societat, com aquesta gent volen. I com nosaltres volem, que tenim clara, molt clar el que deia abans el Ferran, que no volem un nou estat per canviar de bandera i continuar perpetuant tot allò sobre el qual ens estem queixant, sinó que volem un estat per fer les coses diferents i fer-les millor. I això és una cosa que nosaltres ja la tenim assumida. I per tant, és un bon moment, un molt bon moment, i més com vagin les solucions o no solucions dins de l'estat espanyol, si tornem a terceres eleccions i fem un referèndum, lo guanyarem, segur. Això és el que els passarà ara a Escòcia. O sigui, Escòcia, no sortir de la Unió Europea, va guanyar, però de carrer. I ara fotran un altre referèndum i el guanyaran, perquè saben que sent independents podran decidir què volen fer. I si es volen quedar a la Unió Europea s'hi quedaran, i si volen sortir, sortiran. Però en qualsevol cas no estiran supeditats a un altre espai que no ens consideren que una part bastant important no considerava que era seu, no? Que no formava part de la seva comunitat, com és Anglaterra, que és on va guanyar sobretot l'OCI a sortir d'Europa. I això doncs torna a portar la qüestió que dèiem abans, és a dir, la qüestió del percentatge de participació és una cosa que no ens ha de fer por, perquè allà van decidir sortir amb un 30% i escaig de participació. I ja està, i va guanyar el sí, i ningú està discutint de si el 34% o el 35% o el 38% de participació és més o menys legítim. El cas que comentàvem abans de Montenegro sí que van marcar unes normes internacionals, però a la majoria de ruïs que s'han fet o de decisions tan important com sortir de la Unió Europea, ningú els va demanar que havia de votar doncs, X percentatge o altre percentatge. Per tant, això no ens ha de fer tampoc excessivament por. La qüestió és que ho hem de fer bé, el que fem, si és un rui, si és un dui, si és un el que sigui, ho hem de fer bé, des del punt de vista de la màxima pulcritud democràtica, que ningú te pugui posar en dubte que allò que estàs fent ho fa saltant-te uns elements democràtics bàsics, i ja està. I farem al final, sobretot, el més important de tot això és que el resultat sigui assumit i executat i portat a terme per aquells que estiran en aquell moment al Parlament, jo no eixiré. Nosaltres ja, quan haurem fet aquesta primera tongada de feina, vindran uns altres, que esperem que de la CUP siguin més i millors, però en qualsevol cas, aquells que tinguin el mandat, lo facin. Perquè si guanyem un referèndum, però després qui l'ha d'executar no ho aplica, doncs tampoc servirà de massa res. En Lluís. Cosa més pràctica. Diumenge anem a Tarragona i voldria preguntar a l'assemblea d'aquí si d'alguna manera doncs abans de sortir farem alguna cosa o anirem, en quina hora s'ha de ser i en quina hora hem d'estar, com hem d'estar. I... Lluís pregunta a veure si l'assemblea d'aquí, l'ANC, té algun punt de partida o d'anar tots junts o si hi ha alguna cosa organitzada. Pep. No hi ha res, s'ha mirat lo de l'autobús, però bueno, l'autobús en surt molt car. Vull dir, llavors l'autobús l'únic que a la millor faran és doblar la línia d'autobusos, però això fins demà no ho sabrem. Públic, sí. Llavors, si voleu des d'aquí que quedem i marxem tots junts en caravana fins a Tarragona, es pot fer. Hi ha llocs d'aparcament i tot, no? Sí, si diem que ho fem, llavors jo puc enviar a l'Assemblea de Tarragona perquè ens donin un lloc per aparcar. Estaria bé anar en caravana, estaria bé. No, a peu no. Sí, a peu, hi ha gent que hi va a peu, eh? No. A peu? Hi ha gent que ho va dir, d'anar a peu pel riu. Hi ha gent que ho va dir, eh? No que sí, la Rosa, ma germana m'ho va dir, que hi volíeu. Que una colla que hi volíeu anar. Eh? Són 5 quarts. 5 quarts, diu Josep Maria Font. Bueno, el
caminant. Si no, cotxe... també, eh? Home, seria xulo, sí. Ja, si a canalla i gent gran, doncs... Bueno, està bé que es... el que podíem fer és quedar en un lloc, sigui a cotxes o a peu, i cada un que faci el que vulgui. A peu una hora abans. Cada un està apuntat, cada un està apuntat a... Tots som el 27? Sí. Bueno, doncs ja jugarem allà el 27. Si voleu, fem marxem tots junts, el que vulgueu marxar. Home, els que anem en cotxe sí que es podia muntar una caravana, no? Almenys donar el tom al poble, arribar i al marxar. Que es pensin que ja està declarat, això. Alguna qüestió més o anem a sopar? Ah, no, era per ampliar un una cosa de la que ha comentat Saladier. Jo, diguem-ne, estic implicat políticament des de tot el que és moviment. I des de, jo vaig estar participant al 15M de Tarragona i tal. I d'alguna manera he estat molt relacionat des de, amb tota aquesta gent que ha format els Podemites i els Comuns. I els conec en persona des de Tarragona, diguem-ne d'alguna manera. Una de les coses que em va sorprendre arran de les últimes eleccions és que molta gent, no tothom, però que sí, força gent d'aquesta cercle que no era, que es tenia clar que no eren independentistes i de fet normalment fins i tot reaccionaris estaven dient que donat lo que havia passat, allò que havia passat a l'estat espanyol en aquestes eleccions, potser l'única solució era la independència. Vull dir, i ens va sorprendre molt, i fins i tot en assemblees d'espais de lluita on coincidim amb ells, dient la mateixa cosa. Vull dir, no subestimem allò. I potser ara mateix s'ha diluït, perquè clar, va ser un impacte, hem de ser... Vull dir, tenir una mica de cura, perquè les coses tarden a vegades en el moment d'impacte, però clar, ara tenen unes terceres eleccions. I aquest impacte segurament és més fort. Llavors, aquella gent que ho dubtava segurament s'acabarà apuntant al carro, perquè és que jo no... Vull dir, l'estat espanyol està totalment fallit, vull dir... I això és una oportunitat. O sigui que... Gràcies. Alguna observació més? Sí, molt fort. Bueno, ja informarà, esteu a la guai del Facebook o que s'informi, no? Ja informaràs en cas de que si hi ha un lloc per sortir, ho farem saber on pot anar això, l'ANC Constantí, el Facebook o... Sí, però hi ha un Facebook que és independència, no? Constantí, des de l'assemblea... Bueno, hi ha un Facebook que és Constantí per la independència, ho penjarem allí, intentarem enviar els correus que puguem, i a veure de quina manera podem quedar. Jo demà baixaré a Tarragona a veure què és el que me diuen i intentarien quedar, no sé, sortir d'un lloc cap a Tarragona els que vulguin a peu i els altres en cotxe. Això cadascú que decideixi com vulgui. Bueno, jo una altra cosa, donar les gràcies a tots els que heu vingut i als dos expresidents, bueno, o coordinadors que hi havien de... Un era Joan i Josep Maria Nicolau, que vull dir, van fer la seva feina, la van fer molt bé i, bueno, donar les gràcies a tothom per haver vingut aquí. Visca Catalunya lliure!